El Partit Socialista ha criticat el vet del PP i de Vox a la compareixença del conseller d'Educació, José Antonio Rovira, en les Corts Valencianes per a explicar el perjudici causat a 20.000 docents en l'adjudicació de places per aquest curs. La síndica del PSPB, Rebeca Torró, ha dit que suposa una falta de respecte a tots els valencians. És intolerable que el Partit Popular i Vox hagin vetat la compareixença del conseller d'Educació en les Corts després del perjudici que han ocasionat a 20.000 docents valencians i les seues famílies. Si hi havia un tema per a tractar precisament de la Diputació Permanent de les Corts, per la seva urgència, era precisament este: donar totes les explicacions pel caos ocasionat en l'adjudicació de places als professors de l'educació pública. És d'una prepotència increïble i una falta de respecte a tots els valencians. Però no ens sorprèn d'un Consell que s'amaga per a donar explicacions perquè són uns incompetents i no tenen projecte. Fa unes setmanes ho van demostrar, reconeixent que no estaven elaborant cap model per a la reforma de finançament autonòmic. Però és que avui mateix ho hem constatat de nou. La consellera d'Hisenda torna a reconèixer que això de treballar no va amb ells. Assegura que estan treballant en els pròxims pressupostos a cegues, que els falten moltes dades i que ni tan sols intenten posar-se en contacte amb el Ministeri. Esta irresponsabilitat del Partit Popular, incapaços de gestionar, és cada vegada més perillosa.